Avui en Sergi a Debats de Vida presenta Vicky Radio, la ràdio internacional en català. Avui parlem d'una cosa que ens toca a tothom, l'amor i el desamor. I per intentar entendre'ls, farem servir una de les imatges més potents que existeixen, el mar. Vinga, ens hi capbussem. A veure, pensem-hi un moment. Si haguéssim de trobar un lloc, un paisatge que fos el símbol perfecte de l'amor, quin seria? Quina imatge ens ve al cap? Així, de cop. Doncs bé, la reflexió d'avui ens porta a un lloc molt específic. I la resposta és just aquí, a la riba. Fixem-nos-hi, no és l'oceà immens, no, és just la vora, aquell lloc on l'aigua i la sorra es troben, es toquen, en un ball que no s'acaba mai. És en aquest anar i venir, en aquest petó constant, on comença tot. Va, imaginem-ho, una parella allà a la sorra, just on les onades arriben i es desfan, acaronant-los als peus. Oi que és una imatge potent? Doncs aquest és el nostre símbol de l'amor, un moment de pau, de connexió total, com si el món sencer desaparegués i només quedés aquell espai, aquell ritme suau del mar. Però clar, tota història té dues cares, oi? I ara ve la pregunta clau. Si aquest és el lloc de l'amor, on trobem el símbol del desamor, del cor trencat? On aniríem a buscar-lo? Potser la resposta no és on ens esperem. I aquí ve el gir de guió, perquè increïblement el símbol del desamor és exactament el mateix lloc. Sí, la mateixa riba, la mateixa sorra, les mateixes onades. L'únic que ha canviat és que, on abans n'hi havia dos, ara només n'hi ha un. El paisatge és el mateix, però el sentiment, és tot el contrari. I clar, això ens fa pensar, no? Com pot ser? Com pot ser que el mateix lloc representi dues coses tan oposades? Doncs potser la resposta és que l'amor i el desamor no són tan diferents com ens sembla. Potser, en el fons, comparteixen la mateixa pulsió, el mateix moviment. Pensem-ho d'aquesta manera. La capacitat d'estimar, el sentiment, és com el mar mateix. Sempre hi és. Les persones, com els vaixells, passen, però el mar queda. El desamor, llavors, no és que l'amor desaparegui, no. És només l'altra cara de la moneda. És l'amor amagat, saps? Com el sol darrere els núvols, esperant el seu moment per tornar a sortir. I tot això, al final, és un cicle. Un moviment que no para mai, com les marees. Primer estem encantats, seduïts. Després, inevitablement, ve el desencant. I aquí ve el més important. La ferida del desamor no es cura tancant la porta, sinó tot el contrari. Es cura deixant-nos encantar una altra vegada. És un cicle constant d'estar encantat, desencantat i tornar-se a encantar. De fet, hi ha una frase que ho clava. Diu que en allò que guanyem hi trobem la pèrdua i en allò que perdem el guany. És una idea potentíssima, oi? Vol dir que amor i desamor no són una cosa darrere l'altra, sinó que passen alhora, com una onada, on acaba la que arriba i on comença la que marxa. És impossible de dir. En el moment de trobar algú, ja hi ha la possibilitat de perdre'l, i en la pèrdua més fosca hi ha la promesa d'una nova trobada. I aquest paral·lelisme entre el mar i el cor és brutal. Pensem-hi, el moviment de les onades, que van i venen sense parar. No és exactament com el viatge de l'ànima d'un amor a un altre? L'experiència és la mateixa. És una cosa que coneixem, que ens és familiar, però cada vegada és nova, misteriosa. I el resultat de tot plegat? Doncs això, un cicle que no es pot trencar, un procés que té la seva part bona, la seva benedicció, i també, inevitablement, la seva ferida. I és justament amb aquesta idea, la d'un cicle que mai no s'acaba, que anem tancant aquesta reflexió. Però és clar, com les onades, les preguntes de fons continuen arribant. De fet, en queden un parell que ressonen amb força, preguntes per endur-nos a casa. La primera és aquesta. On trobem la bellesa de l'amor en cada ona que arriba? Pensem-hi, en cada nova connexió, en cada oportunitat que se'ns presenta. Què és el que ens meravella? Potser és la promesa del que pot ser, la novetat, aquella carícia suau, com l'aigua a la sorra. I, per descomptat, l'altra cara de la moneda, on trobem la tragèdia del desamor en cada onada que se retira, en aquell moment en què l'aigua marxa i deixa la sorra mullada, sola, exposada. És la pèrdua, és clar, és el buit, però també és la constatació que aquesta retirada forma part del mateix ball, del mateix moviment. I al final, potser la conclusió és aquesta, que el viatge de l'amor i el desamor no va de perseguir només la part bona i fugir de la dolenta. Potser va d'entendre que la benedicció i la ferida són inseparables,
Són les dues cares de la mateixa onada, un procés que és alhora profundament tràgic i meravellosament bell, com el mar, ni més ni menys. Gràcies per haver-me acompanyat. Moltes gràcies per seguir-nos un dia més. Esperem que hagueu gaudit del programa. Fins aviat. Vicky Radio, la ràdio internacional.